Heu quedat per estudiar junts? Molt bona idea. Les llengües s'aprenen quan les practiques. Sou companys al mateix centre? Per anar a l'Acadèmia d'Idiomes t'has de desplaçar. A vegades arribes tard i no pots aprofitar tota la classe. Entre tantes veus, és difícil que el professor pugui escoltar i avaluar tot el que dius. I el temps en què pots consultar-li els dubtes i practicar amb els companys també és limitat. Tu, en canvi, estudies al Centre d'Idiomes Moderns de la UOC. No et cal desplaçar-te i pots triar l'horari que més et convé. És un sistema molt flexible. Al campus virtual hi tens sempre disponibles tots els materials que necessites. És una manera d'estudiar llengües amb avaluació contínua, d'una forma integral i que potencia la competència oral. Pots practicar parlant amb un company, gravar converses o discursos en un videobloc, fer debats virtuals, activitats en grup i treballs d'equip. Així sí que pots practicar amb els companys sense límit de temps, oi? En tot moment, amb l'orientació d'un professor. Amb ell i l'acompanyament dels companys, a la UOC fas un aprenentatge amb un valor important de comunitat. I acabes els estudis amb una certificació universitària. Felicitats! Al Centre d'Idiomes Moderns de la UOC hi pots estudiar anglès, francès, alemany, xinès, japonès, català i espanyol. Només has de triar l'idioma que més t'interessi. Enhorabona! Ja pots començar el teu curs!